Fa més de 100 milions d'anys es van formar esculls de coral al fons marí. Durant milions d'anys, aquests esculls es van anar sedimentant i es va formar la roca calcària. En alguns llocs, fa 50 milions d'anys, aquests esculls de coral van començar a fossilitzar-se. Els moviments tel·lúrics van aixecar la roca calcària formant plecs. Les aigües, carregades de diòxid de carboni, en penetrar per les fissures de la roca, van crear una xarxa de conductes que donen forma al paisatge subterrani. Tot un món desconegut. Anem a conèixer aquest paisatge. A la part superior de la muntanya trobem els avencs, o pous verticals. La profunditat varia des de pocs metres fins a més de 2.000 metres de fondària. A vegades són molt amplis i il·luminats i porten a enormes sales subterrànies. La més gran del món fa 700 per 400 metres d'amplada i 100 metres d'alçada. Però també hi ha entrades molt estretes, només aptes per a contorsionistes. Aquí a prop tenim passos molt estrets i famosos, com el de l'avenc dels topògrafs o el tap de xampany de l'avenc Emili Sabater. L'aigua, que es filtra per les esquerdes del sostre, arrossega carbonat de calci i produeix un degoteig que forma les estalactites. Aquestes pengen del sostre i solen ser de forma cònica o punxeguda. Les estalagmites són al terra i solen ser molt més amples i rodones. L'estalagmita més alta del món es troba a la cova de Zinghin, a la Xina, i té 70 metres d'alçada. Si l'estalactita i l'estalagmita creixen prou per trobar-se, el resultat s'anomena columna. El procés pot tardar milers d'anys i les columnes poden tenir molts metres d'alçada. Espeleotemes és la denominació formal d'allò que comunament coneixem com formacions de les cavitats. Hi ha infinitat de formes: estalactita, estalagmita, columnes, macarrons, banderes, halictites, gurs, colades i un llarg mostruari. En alguns casos, els espeleotemes poden tenyir-se de diverses tonalitats. En aquest cas, les columnes i colades de la sala de Cabrespín es deu a l'òxid de ferro. Les més estranyes són les formacions d'aragonita, compostes de cristalls. L'aragonita es pot trobar formant estalactites en coves del Mediterrani, principalment a Espanya, França i Itàlia. En aquest cas, d'una cavitat de la Montagne Noire a França, els minerals de níquel les ha tenyit de color verd. En aquesta cavitat del Pirineu francès, el coure les tenyeix de color blau. Els nius de lectites tenen formes capritxoses que es fan per capil·laritat. Creixen en qualsevol direcció degut que el conducte central d'aportació de l'aigua s'ha obturat. En la seva formació intervenen múltiples factors. Les colades es formen a les parets de la cova en forma de mantell de calcita. Són un fenomen geològic que es produeix quan l'aigua presenta un flux laminar sobre una determinada superfície.
Aquestes formes de cristal·lització de la calcita són les més impressionants de les que podem trobar a les coves. La cristal·lització del terra pot donar l'aparença de llacs màgics coberts amb flors de pedra. En alguns casos, els gurs adopten formes particulars, com a la Sala dels Nenúfars, de la Cova de les Dones, a València, o com la Cova de Cabrespin, a França. Les banderes són espeleotemes que es formen de manera similar a les estalactites, però amb la particularitat que l'aigua no circula pel seu interior, sinó per l'exterior. El creixement ondulat és a causa de les corbes de la roca. Les perles de les cavernes, o pisòlids, són un tipus d'espeleotema de degoteig i fluix. Les mides varien de mil·límetres a centímetres. Avançant meravellats per llocs increïbles, descobrim vells racons que ens sorprenen per la seva singularitat. La cornisa, o vora de Gurb, és un espeleotema que creix a les voreres de la superfície d'un llac a causa de la calcita flotant que s'hi adhereix. El nivell de l'aigua condiciona la seva formació. En algun cas, un pas estret i amagat obre les portes a amples sales i galeries. Hi ha situacions que posen a prova la capacitat i la resistència de l'espeleòleg. També hi ha moments de dubte davant d'obstacles, però que, un cop vençuts, poden tenir la seva recompensa. Els conductes fòssils poden assolir dimensions espectaculars. Les sales i galeries ens poden conduir a rius subterranis. De vegades, els llacs ens obliguen a instal·lar passamans per anar avançant sense mullar-nos. Com més abundant és la pluja i més soluble és la calcària, més grans són els col·lectors de l'aigua subterrània. El procés de creixement d'una columna pot tardar milers d'anys i les columnes resultants tenir diversos metres d'alçada. Quan el nivell dels llacs és molt alt o ens trobem davant d'una llarga galeria inundada, fem servir bots pneumàtics per travessar-la. També utilitzem vestits de neoprè per avançar més ràpidament, encara que l'aigua freda és un inconvenient. Si el riu és molt llarg i portem material, allò millor és fer servir un bot pneumàtic. A vegades, en terreny en pendent, es formen cascades que, en cas de crescuda, poden ser perilloses. Algunes vegades el sostre baixa i cal fer servir ulleres de busseig. Quan trobem sifons infranquejables, busquem galeries superiors per avançar. Un preciós conducte excavat a pressió no és el millor lloc. En cas de crescuda, pot omplir-se d'aigua de manera inesperada. Certes galeries mostren senyals evidents de la violència de l'aigua.
Els fenòmens de col·lapse originen sales, sovint amb gran desnivell. La Mammoth Cave és la caverna calcària més extensa del món, amb més de 600 quilòmetres de galeries. Per explorar cavitats de grans dimensions, sovint cal aixecar campaments subterranis. Podem trobar ratpenats. Són molt beneficiosos perquè ajuden a controlar les plagues d'insectes. Per volar, emeten un so que els ajuda a orientar-se en la foscor. Molts animals són endèmics del món subterrani. Els troglobis són animals que han evolucionat i s'han adaptat a la vida cavernícola. El Proteus és un vertebrat troglobi que viu permanentment a les coves i no té pigmentació. És un amfibi que pot viure fins a 70 anys. Altres, com les salamandres, són troglòfils que s'introdueixen a les cavitats de manera ocasional. Algunes coves acaben en un sifó i per continuar l'exploració cal fer servir sofisticats equips de busseig. Les coves inundades, que estan a més alçada, solen tenir les parets llises, sense formacions. Les que tenen estalactites sota l'aigua es van formar abans que el nivell del mar pugés i les inundés. Els rius subterranis poden sortir a la superfície per grans galeries, formant cascades. A les muntanyes dels Pirineus o dels Alps hi ha coves de gel espectaculars. També hi ha coves de sal excepcionals, com la cova dels meandres de sal a Cardona, de 4.300 metres de recorregut. Les estalactites de sal creixen molt de pressa i prenen formes capritxoses. També són molt especials les coves hipogèniques d'origen hidrotermal, com la Cima de la Higuera, a Múrcia, amb estranys paleotemes anomenats núvols. En aquesta reconstrucció fotogràfica podem veure el procés de formació dels cons de calcita flotant i dels núvols. Les làmines de calcita flotant baixen cap al fons, on s'acumulen en forma de con. Les bombolles, en pujar per les parets i el sostre, marquen traces en els núvols petris. Quan el nivell de l'aigua termal baixa, deixa al descobert el treball de milers d'anys. El Cars en Guíxols és un complex de coves, canons, dolines, geodes i altres fenòmens càrstics excavats per un riu. El guix és un mineral que es dissol a l'aigua amb facilitat, de manera que el procés de formació d'un cars d'aquesta mena és relativament ràpid a l'escala de temps geològic. A vegades es formen bonics cristalls de molta grandària, com a la Cueva del Tesoro d'Almeria. A Montserrat hi ha avencs en conglomerat amb pous espectaculars i colades, com els poetons de les Agulles. La Cova Cuberes és una cova catalana amb més de 13 quilòmetres de recorregut i la segona més gran del món en aquest material. En geologia, un conglomerat o rodita és una roca sedimentària del tipus detrític formada majoritàriament per clastos arrodonits. A les parets i sostre d'aquest tipus de coves es poden veure les enormes pedres de formes arrodonides.
La cova de Fuentemolinos, a Burgos, s'ha desenvolupat sobre un conglomerat calcari denominat Pudinga. La bellesa de les seves formacions la fa especialment atractiva. També hi ha impressionants coves volcàniques. Les més grans estan a Hawaii i a les Canàries. Les colades de lava en són l'origen. Cazamura Cave, a Hawaii, és la més gran del món. A mesura que la lava sorgeix del focus eruptiu, va fluint pel terreny. Les capes exteriors de la colada, al refredar-se, s'endureixen, mentre que a l'interior segueix corrent el magma. Al buidar-se, es formen els conductes de lava. Segons el pendent, el tipus de terreny i la viscositat de la lava, s'originen diferents tipus de tubs volcànics. Quan para l'activitat reogenètica que dona origen a la cavitat, la lava residual, de consistència plàstica, va gotejant del sostre i és quan es formen les estalactites de lava. Algunes coves volcàniques estan al nivell del mar i fins i tot sota l'oceà. Les coves han servit de refugi a animals i també a l'ésser humà. El llegat prehistòric és present de manera espectacular en moltes coves d'Espanya i França. Les pintures trobades a la cova de Nerja daten de fa 42.000 anys i podrien constituir les imatges d'art rupestre més antigues de la història de la humanitat. Estem envoltats de meravelloses muntanyes calcàries amb infinitat de coves que esperen la nostra visita. Però per practicar l'espeleologia és important fer un curs on podrem aprendre tot allò necessari per fer-la amb seguretat. Podeu gaudir visitant les nombroses coves turístiques, on també hi ha exposicions didàctiques en un entorn molt suggeridor. Si esteu disposats i sempre respectant la natura, podeu començar el vostre viatge sota l'horitzó.